Hola! Avui us explicaré com fer una presentació amb el Canva. Crec que des de temps immemorials hem estat fent presentacions amb el PowerPoint i estava bé, però ja n'hi ha prou. També descobrirem alguns elements del Canva molt útils que ens convertiran en els reis i reines del disseny. Amb el Canva tindrem centenars de plantilles modernes que no ens faran quedar com uns antiquats mentre fem una presentació. De fet, hi ha un estudi que diu que el 90% dels menors de 20 anys pensen que les plantilles del PowerPoint pertanyen al Juràssic. També hi ha milers d'imatges i fotografies que serviran per a les presentacions. S'han acabat els problemes per trobar imatges al Google i enganxar-les. Aquest serà el resultat final del que farem avui. Per començar, iniciem sessió i, mireu, podem escollir directament aquí a Presentació o escriure Presentació a la barra de cerques. Llavors, el que hem de fer és escollir quina plantilla ens agrada. Com que el Canva ja està tot ben organitzadet, veiem que hi ha presentacions d'empresa, senzilles, de màrqueting i també d'educació. No estem obligats a agafar les d'educació, però a mi m'agraden més, així que hi farem un cop d'ull. Cliquem a Mostra-ho tot. Veieu? Escollim la que més ens agradi. En el meu cas faré una presentació sobre els lleons, així que n'agafaré una que sembli una mica natural. Si hi fem clic a sobre, veurem totes les diapositives dins del mateix disseny. En aquest cas n'hi ha 16, però n'hi pot haver més o menys. El procediment és ben senzill. Anem clicant a la diapositiva que volem. Canviem els textos, format o hi afegim i traiem elements a conveniència i, per últim, amb el signe de més, de dalt a la dreta, creem una altra pàgina. Llavors, repetim el mateix procediment. Com que jo estic fent una presentació sobre els lleons, busco imatges de lleons a Elements. També puc trobar fotos a l'apartat de Fotos. Us recomano que primer escrigueu el text i els apartats que voleu posar a la presentació en un full de Word. Així podreu corregir les faltes d'ortografia fàcilment i tenir el text a mà per anar-lo enganxant a cada quadre de text. Recordeu que si voleu seguir veient més vídeos com aquest, us podeu subscriure a aquest canal Escola a Casa. Seguim fent la nostra presentació. Si voleu decorar una mica més les diapositives, aneu a Elements i busqueu el que us interessi. Ara us ensenyaré una eina molt interessant del Canva. Anem a Elements i cliquem a Marcs o Quadrícules. Veieu totes aquestes formes amb un fons de cel blau? Doncs són com marcs de fotos. I el cel blau aquest és com la foto de mostra que sempre ve dins dels marcs i es pot treure, Agafeu la forma que us convingui, la posem a mida ajustant-la amb les rodonetes de la cantonada i a continuació anem a buscar imatges que ens agradin per posar-les dins del marc. Anem a Imatges, cliquem a sobre de la foto que ens agradi i l'arrosseguem cap a dins de la forma. S'ajustarà automàticament al nostre marc. Si voleu fer combinacions de diverses fotografies, anem a Quadrícules i anem omplint un per un tots els espais que hi ha. Quan acabem la nostra presentació, simplement cliquem a Presenta, a dalt a la dreta i ens sortirà la presentació. Altres opcions són baixar la presentació en imatges, en PDF o compartir-la en el Google Classroom, per si s'han d'entregar per a puntuar.
Un últim consell. Si voleu explicar als vostres alumnes com fer presentacions amb el Canva, podeu mostrar-los directament aquest vídeo. Com veieu, fer presentacions amb bon gust amb el Canva no té cap dificultat. Apa, ara ja no hi ha cap excusa per no fer una presentació ben elegant. Per a dubtes o dificultats, deixeu un missatge a la secció de comentaris. Fins aviat!